Els World Games són uns jocs mundials que portaran al nostre país, a la ciutat de Sant Cugat, entre el dia 6 i 13 d'agost, 7 modalitats esportives. Atletisme, natació, rail running, futbol 7, boccia, slàlom i futbol, per primera vegada internacionalment, es farà també futbol femení. Passarem dels 800 participants, que venen de 30 països, algun d'ells us els dic perquè a mi m'han fet gràcia, no? Que ens vingui Oman, Singapur, Tailàndia, Emirats Àrabs, després hi ha Japó i països ja més sonats, no? Com Argentina, Estats Units, Inglaterra, vull dir, en fi, fins a 30 països. Hi haurà més de 200 voluntaris i el que és les proves es realitzaran en diverses instal·lacions de la ciutat de Sant Cugat. Començant pel CAR de Sant Cugat, després també tindrem esdeveniments a les instal·lacions de la Guinardera, als camps de futbol Jaume Tobau i el CEM de la Rambla del Celler amb el pavelló 1, 2 i 3. Repeteixo l'agraïment a la ciutat de Sant Cugat perquè insisteixo, quan truquem sempre hi són. També compaginarem, a part del que és pròpiament el campionat, i aprofitant la disjuntiva de que com a Federació Catalana formem part directament de les tres internacionals, de les tres federacions internacionals d'esports de paralítics cerebrals, els hi varen demanar i ens van concedir el celebrar l'Assemblea Internacional del CPIR. I, a més, coincidint, òbviament ho van fer coincidir amb aquest calendari i, òbviament, amb la ciutat de Sant Cugat. O sigui que també celebrarem l'Assemblea Internacional Anual del CPIR. Compaginarem també tots aquests actes en diverses conferències dins del nomenat Pro Paralympian, que aquí participaran membres de la Gitos Foundation, de la Fundació ADECO, diversos esportistes, instructors i membres del CPIR. Això que li diem al Paralympian, al Pro Paralympian, principalment són unes xerrades sobre tot el que és l'esport, la natatat dins de l'esport, o sigui, tot el que són bones pràctiques del que és el món esportiu i que creiem que està en línia amb el que avui en dia s'ha de fer. També us vull comunicar que aquest any, enguany, la Comissió Europea ens va concedir un ajut econòmic, un ajut Erasmus, en relació a la modalitat de l'eslàlom. I aprofitarem l'aparador d'aquests dies per donar-li projecció internacional i així ens posar el nostre granet de sorra perquè per fi esdevingui una modalitat paralímpica. L'eslàlom, alguns d'aquí sí, òbviament uns altres no, és un esport que va néixer, almenys no tenim noció, a Pamplona. Un tal Aquilín un dia se li va córrer, era metge, se li va córrer, doncs que podia ser. Catalunya hem destacat, tant en l'organització com en la projecció d'aquest esport, i ara l'objectiu que hi ha, a l'Erasmus tenim quatre socis europeus, que ja per nassos l'han d'imposar, però volem aprofitar el que són els World Games per fer-li una projecció una mica més internacional. Quan ja fa uns mesos en Carles Muñoz ens va venir a presentar aquest projecte, vam tenir clar que hi havíem de col·laborar. Però perquè, a més, coincideix molt amb els objectius que tenim des de la Diputació. Per una banda, nosaltres des de la Diputació estem donant suport a grans esdeveniments que es fan a la ciutat o a la demarcació. D'aquí uns dies tindrem els europeus de Waterpolo, per exemple, on també la Diputació estem donant suport, perquè creiem que els grans esdeveniments promocionen la ciutat allà on es fa. Creiem que són una oportunitat per crear riquesa i són sobretot també una oportunitat per posar les nostres ciutats, Barcelona, en aquest cas Sant Cugat, en el món a través de l'esport i ens agrada que sigui l'esport el que sigui la nostra imatge que vagi al món. Per tant, que a més, com a Diputació, un dels papers que tenim, perquè jo sempre explico que moltes vegades, sobretot a la gent de Barcelona, quan moltes vegades dic, però la Diputació què fa exactament? Vull dir, si va fora de Barcelona a vegades es coneix més, però a Barcelona poc, no? Doncs una de les coses que fem és aquesta, és a dir, quan ve l'Ajuntament de Sant Cugat amb el Carles i ens diu, voldríem fer aquest esdeveniment i ho volem fer a Sant Cugat, doncs donem suport. Igual, doncs cada 15 dies presentarem, per exemple, coses que farem a Arenys o coses que farem a Sant Pol. És a dir, creiem que és important que els grans esdeveniments es facin a tota la demarcació de Barcelona i en aquest cas a Sant Cugat, igual que també donem suport quan es fa a Barcelona, sí, també ens ho demanen, que és com passa també habitualment. Per tant, és important. Però a més, en aquest cas, és un gran esdeveniment, però és molt especial. I jo crec que això també ho hem de posar en valor, perquè aquí s'ha explicat. És a dir, és de persones que tenen capacitats diferents i que en aquest cas tots ens hem d'esforçar més per donar suport a aquest gran esdeveniment. Per què? Per
Perquè, evidentment, hi ha una cosa que ens interessa molt, i aquí us vull agrair molt als mitjans de comunicació que hi sigueu, i que hi sigueu sobretot els dies dels jocs. Perquè ens interessa molt que qualsevol família que estigui a casa seva i vegi aquests jocs i tingui un fill o una filla amb una lesió cerebral o amb una paràlisi cerebral que potser no fa esport, vegi que el seu fill i la seva filla també ho pot fer. I això és molt important.